El pavelló poliesportiu de Constantí va acollir aquest diumenge el solemne ofici en honor a Sant Sebastià, indret escollit després dels problemes estructurals a l'església de Sant Feliu Màrtir. Tot seguit va tenir lloc la benedicció de les tradicionals coques i un ball de lluïment dels elements al seguici que es va realitzar al mateix pavelló a causa de les condicions meteorològiques, fet que va impedir que els elements de foc hi participessin. Per sort, dissabte al vespre, el foc va lluir pels carrers del municipi de la mà dels Diables Petits. Constantí va acollir la primera trobada de colles de diables infantils de la comarca del Tarragonès, amb la participació d'un total de 8 colles i de prop de 400 infants. El tret de sortida d'aquest cap de setmana de festa major el va donar el pregoner, Àngel Lluís Miguel Rodríguez, director de l'Institut Pere Martell i veí de Constantí des de fa 28 anys. Que el nostre caràcter constantinenc aquests dies s'escampi arreu, que combinem alegria i respecte per la tradició i que tot plegat fem-ho amb emoció, amb civisme, amb esperit de pertinença i en la inclusió de tothom. El pregó va donar pas a l'entrega de les distincions honorífiques el passat 2018. El forner Sebastià Guiu va ser nomenat fill predilecte i l'entrenadora del Club Patí Constantí, Lourdes Bertran, filla adoptiva. Els Premis Tulsis, el mèrit científic, empresarial i esportiu van ser per Sergi Segura, Adrià Maceira i el Club de Tir amb Arc de Constantí, respectivament.